Com esteu? Un any més, la castanyada arriba amb temperatures per sobre del que tocaria o del que caldria esperar, però compte perquè el fred ja truca clarament a la porta. Fixeu-vos en aquesta evolució de mapes en altura per veure el moviment de masses d'aire, com a curt termini seguirem amb aquests tons verdosos que volen dir temperatures altes, però la setmana que ve comencen a entrar aquests tons blavosos, fins i tot s'accentua l'entrada d'aire fred a mesura que avanci la setmana, i això vol dir que començarem a tenir temperatures ja, si no d'hivern, sí, clarament de tardor, fred notable de novembre, i fins i tot potser de cara al cap de setmana següent, el 9 i 10, podríem tenir fins i tot temperatures una mica hivernals. Això en tot cas ho haurem d'anar concretant de cara als dies vinents. Temperatures, diferència de temperatura entre avui i els pròxims dies. Fixeu-vos que a curt termini canviarà ben poc la cosa. Aquest dijous esperem temperatures molt similars. La nit de castanyada fins i tot una mica menys freda que les últimes. A mesura que avanci el cap de setmana començarà a baixar el termòmetre, però es notarà aquest canvi sobretot en sectors del Pirineu, no tant a la costa com on fixeu-vos que encara diumenge fins i tot esperem temperatures potser una mica més altes que no pas les d'aquestes últimes jornades. Serà entre dilluns i sobretot dimarts i a partir d'aquest moment, de la setmana que ve, quan la baixada de temperatures ja es farà notable, com veieu, 5-10 graus menys i les temperatures més baixes de la tardor fins ara, sens dubte, és el que tindrem la setmana vinent. Pel que fa a l'estat del cel, esperem que aquest cap de setmana hi hagi alguns canvis. De moment, aquest dijous, alguns ruixats al Pirineu, també en comarques de Girona, punts de la Catalunya central, precipitacions bastant minces, i durant el cap de setmana aniran passant sistemes frontals que sobretot deixaran, com veieu, precipitacions al Pirineu occidental, però que divendres al vespre o també entre dissabte al vespre i diumenge al matí poden arribar també a deixar gotes en altres comarques. En general, però, tindrem un cap de setmana de cel mig ennuvolat, cel molt canviant i, en tot cas, amb una mica de vent de cara a diumenge. Quedem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.